La videocreació aterra a Catalunya amb 2 festivals de referència, l'Art Futura i el BAT. L'Art Futura s'inaugura a Barcelona el proper 23 d'octubre i farà estada a la ciutat comtal fins al dissabte, dia 26. Aquest festival explora el panorama internacional dels new media, el disseny de la interacció, els videojocs i l'animació digital. El Mercat de les Flors es convertirà durant 4 dies en el centre neuràlgic del festival i acollirà presentacions, conferències, tallers i instal·lacions interactives. Art Futura 2008 dedicarà una part important de la seva programació a l'exposició Màquines i Almes, una mostra comissariada per Moncho Algoro i José Luis de Vicente, impulsada pel mateix festival. L'exposició s'ha presentat al Museu Nacional Reina Sofia de Madrid fins al 14 d'octubre i mostra les peces essencials de l'art digital de l'última dècada. Entre els artistes cal destacar les escultures de llum de Paul Friedlander, els ferrofluïts de Sachiko Kodamo o les bèsties de la platja de Theo Hansen. També prenen part a la mostra artistes catalans com Ebru o Antoni Abad. D'altra banda, l'Art Futura d'enguany també dedica part del seu programa als videojocs, la indústria més poderosa de l'entreteniment. L'impacte sobre la cultura contemporània i la seva capacitat de generar paradigmes són els punts claus del discurs del certamen. En aquest sentit, Art Futura 2008 inclou una visió en profunditat d'esport, un dels jocs més anticipats de tots els temps. Per aquest motiu, compta amb la presència del director d'art del projecte, Ossian Kigley, que explicarà el procés creatiu de l'univers que ha creat al voltant del joc. El disseny digital també juga un paper fonamental a la programació de l'Art Futura 2008. Posa especial èmfasis a projectes creats aquest any per l'Expo Saragossa, entre els que destaca el film tridimensional Hijos del Agua, de Manuel Huerga i Fran Galeu. El col·lectiu Bestiario, un dels creadors més fascinants de la visualització de dades, també formaran part del festival. I Héctor Ayuso porta a Barcelona el millor de l'Off Lisboa. Hanson Robotics seran uns altres dels protagonistes d'aquesta edició. Aquesta empresa està especialitzada en la creació de robots d'aparença humana. El seu robot rèplica d'Albert Einstein ja s'ha convertit en tot una llegenda. Durant la seva intervenció al festival, Kevin Carpenter ens parlarà de Julio, el robot antropomòrfic programat per cantar David Byrne. No només mou la boca, sinó que és capaç de mostrar emocions al públic a través de les expressions del seu rostre i la seva veu. Up from the earth, miracle birth, so raise us a glass of alcohol. Finalment, el programa audiovisual de l'Art Futura 2008 és compartit amb totes les ciutats que formen el Circuit Futura. Inclou més de 8 hores d'imatges d'alt impacte amb les últimes aportacions del camp de la cultura digital, els videojocs i els efectes especials. Si ens movem en el territori, aquesta setmana Girona és la protagonista de les arts digitals, ja que el BAT arriba a la seva 6ª edició i es celebra des del 15 fins al 19 d'octubre. Aquest festival s'ha convertit en un punt de trobada internacional del videocreació i de les arts digitals vinculades a l'expressió audiovisual. Sota la direcció de Núria Font, aquest esdeveniment té com a objectiu prioritari ser suport per a la producció i visualització d'aquestes formes d'expressió. El BAT presenta aproximadament 70 obres, una selecció de més de 40 es projectaran a l'auditori de la Casa Cultura. Diferents vídeos de creació a l'entorn de 3 grups definits per unes paraules clau. A les sales d'exposicions, els visitants podran passejar entre les projeccions i monitors dels vídeos presentats en loop i participar amb la seva acció o presència a proves interactives, una de les formes més innovadores de l'art contemporani d'avui. El Centre Cultural La Mercè serà un altre escenari del festival on es realitzaran les nits digitals, un punt de trobada entre creadors i espectadors. El centre també serà l'escenari per una jornada de debat oberta al públic amb professionals del món de l'art contemporani i molt especialment els que s'ocupen de l'audiovisual i les noves tecnologies.